Aquestes imatges són de la dana que aquesta setmana ha afectat a Catalunya. Davant d'això, el govern de la Generalitat s'ha proposat revisar la Llei de Protecció Civil. Un 38% dels municipis del Bages que estan obligats a tenir homologat un pla per prevenir inundacions o no el tenen actualitzat o no l'han redactat mai. Són 8 municipis dels 21 que n'estan obligats. En el cas de la capital del Bages, la ciutat no té el pla actualitzat des del febrer de l'any 2006. Els altres municipis de la comarca que tenen el pla pendent de revisió són Callús, Cardona, Gaià, Sallent, Sant Fruitós de Bages i Sant Mateu de Bages. Talamanca és l'únic poble del Bages que no l'ha redactat mai. Davant d'això, el president Salvador Illa ha explicat aquest dimecres al Parlament que dotaran de recursos econòmics i tècnics perquè els municipis, conjuntament amb les diputacions, actualitzin els plans de protecció civil. I el que hem de fer ara és posar els recursos perquè tots aquests municipis, especialment aquests 521 que tenen obligació legal de tenir-lo, tinguin un pla de protecció civil. Per això el govern va acordar i posar recursos econòmics i tècnics en col·laboració amb les diputacions, les 4 diputacions catalanes, perquè aquests municipis puguin fer en un menor període possible, puguin tenir vigent i actualitzat el corresponent pla de protecció civil. Al conjunt del país, només 225 municipis tenen vigent el pla de protecció civil, mentre que 238 més el tenen caducat. Això tenint en compte que la llei obliga a actualitzar-lo cada 4 anys. Des del govern, però, recorden que la Llei de Protecció Civil és de l'any 1997 i que, per tant, cal actualitzar-la.